Mira que tallar així. Què dius? Per Facebook. Per Facebook, Senyor esporgador. per al YouTube. Senyor esporgador. I a mi només fan que ficar que vídeos pornos i la figa sa mare, m'ho anem a ficar-ne uno d'esporgar. Pa que tinguen morbo. I s'ha notat aquí, no? Ara, Està el pare. ja veuràs el pare. Ara intenta fer ici. Pues això ho havies de ver, en vez de durar el cotxe, això és públic. Sí, però canvia-te-lo, pare, perquè això ja... Això... És un mort. Ei, no. Deixa tota. Lleva-li-la. Esta. Eixa d'allí. Esta, d'allí. Lleva-la d'allí, tota. Pare i tio, esporgant així en Vilella. Lleva-la d'allí. Ahí es quedarà l'arbre fet un... Es queda fet una merda, que m'agraden a mi així. Allí, lleva-la tota. Sí, però no el diu ell que la lleves, que és d'ell l'hort. Però qué burro és. Però dona igual, tu lleva-la, ja està, estan dient, lleva-la. Pues tu la lleves. Vale, fuera, ya está. Vegi, sí. Ya está. Ahí, pero si ahí sobra taronxera. Ahí sobra taronxera. I mira com estan aquells dins, no? Pues que estan dins. Ei, però talla-la allà, no així. Això també, Ja està, ja no fa falta ara l'altre. Així ve ara un home que ho entenga i diu el que ha fet això... L'home que ho entenga, si se ho tinguera que pagar ell... Ei, cara. Vosaltres sabeu que això va al Facebook? Això no n'hi havia, no. Mira, tu què vols? Està, a veure. No. Fora. Vegi, Vale, s'ha acabat el taronger. taronxero no, fuerte a l'altre. Ja. Però no és que s'han forfoguit en aquell. Ei, per això talla... És que, a veure, el que tu dius que sobra. Pues sí. Però ja veus com la mandonguilla. Ara, si el que sobra és este i està més arruïnat, pues... Estira la gorda, tío. ¿Qué? La rama gorda, cuidado, pare. Para que no es topen aquell. Aquí n'hi ha tot. Tu no has dit la contestació de tot, tio. Qui ho ha de pagar? No estem parlant ara de pagar. Estem parlant de deixar-ho bé, Cal i qual. de deixar-ho seat. Això ho és. I l'altre és... Ja, però no veus que la taronja no val un duro, pare? Pues fa menys diners el gastes millor. Si digueres que val diners... Ara diré jo com... Si les havia fetes bones en un any. Ara la taronja que mola és la de l'Uruguai. La que mola és... Com coneixes que el portió? No ho sé. Què? Això no té gust ni de taronja. Ja no en tindràs més. Això no té gust ni de taronja. Però aquestes quines són? Les quines portares? Quines? Pon espigolades. Espigolaes. Espigolaes. Ixa deu d'estar bona, dóna-me-la, full. N'hi ha 200 o 300 caixons en la plantoneta. No és un ordell, no. Tot gènere de fer patir. Este serrut al començament
que ja... A fallar no, pares, eh? Agarra el del tio i pues agarra. Va, jo la tallaré, que la talla millor. Mira. Agárralo, agárralo i veuràs. I això fa gust, xaval. I això passa... És nou, que és el que dic jo. Antes els serrutxos i els homes vells, de la Rita, en cas portes molar. Tu saps quin són? Este és el que compràrem Sí. allà A on? en la Pobla Llara, te'n recordes? Jo també anava, eh? Tu vingueres i tu demanares el descuento. Ah, sí, tens raó, sí. Ell tindrà raó, no? Tens raó. Bon anem, si és molt raro, o han d'estar tot el mateix dia. Tot dia, eh? Ei, no voleu fer 2 hores, per almenys? Que no s'oblidem encara. Ja. Estava bona eixa, Dani? Ara me la menjaré, ara. Deu d'estar molt bona. On està mon tio? On està full? Vas al YouTube. Vas al YouTube. Ensenya el serruig, el kamikaze. Diu mon pare que hasta el colze de serruig. I fa un dia de 5 estrelles. Peu, els que són del peu i que tolerants i que se n'han anat. Se n'han anat però total. Ara. Bueno, esta és la part porno de l'esporga. Per si volíeu porno, ahí teniu porno. Amb un tio, màniga curta. Voleu algo més sexy? Bueno, me despedís de tots vosaltres, ja vos hem ensenyat l'esporga. Hasta la próxima retransmissió. Bueno, Enxufa també a la crema. ja enxufat. Despedimos para Canal 9. L'has ficat a tia. L'esporga de dissabte, dia 1 de mayo. Dia del gran treballador. Adéu.